Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Us ensenyo les noves adquisicions a la meva col·lecció del mes de febrer. Comencem, com sempre, amb Bola de Drac Super, el número 311 i número 100 de la sèrie vermella de Bola de Drac Super. Com sempre, Planetes s'ha tornat a oblidar dels seus lectors, però bé, què farem? Planeta, ja ens estimes o què? Bueno, clar, tampoc ens hem gastat tants calés, oi que no? Un número que haig de dir que m'ha agradat aquesta nova història, la de Super Hero, però és veritat que és una història que s'allargarà en el temps. I potser acabarà l'any i no haurem acabat aquesta història. El número 15 de Guardians de la Nit, on s'acaba l'arc dels Ferrers, però comença la història de l'entrenament dels Pilars. Hi ha hagut una pàgina que em va emocionar molt, que em va agradar molt, d'aquest número. També tenim el segon número de Rama, editat per Planeta Còmic també. És una llàstima que tinguem aquesta edició tan poc treballada, no? És el sacrifici que hem de fer per llegir Rama en català i haig de dir que m'estic rient molt. Mentre el cel no es reclami, la segona part de Mentre duri les espelmes d'en Heike Josep. És un plaer sortir de la teva zona de confort, que t'agradi el que estàs llegint, i és el que m'està passant amb aquest segon llibre d'en Josep, on segueixen la història d'amor entre en Samuel i en Joel. I un altre que també m'estic llegint és Herba, una jove coreana que durant la Guerra del Pacífic va ser explotada sexualment per l'exèrcit imperial japonès. No és una meravella de dibuix, però sí un guió i una història excepcionals. Està molt bé que aquests llibres els tinguem també en català. I tot just abans de començar aquest vídeo m'han arribat aquests 3 números de Lobezno, X vides de Lobezno, no sé si X, 10. Són els 3 primers de 6, ja us vaig dir. He deixat aparcat una miqueta el amanecer de X per centrar-me en històries més complicades. I això és tot. Gràcies per veure el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu!